El departament avui a la mesa sectorial, la veritat és que al nostre entendre ha utilitzat una tàctica dilatòria, és a dir, està pretextant que no sap si hi haurà pressupostos, no sap tampoc si hi ha pressupostos, si hi haurà les partides requerides a educació per tal de poder revertir les retallades. Per tant, a veure, això nosaltres ho considerem una tàctica dilatòria molt propera al que en podríem definir com una presa de pèl. Seguim amb els sexennis de 9 anys, seguim amb el tema dels majors de 55 anys al LIM, seguim amb el tema de la integració i l'equiparació del professorat d'FP, que en gran mesura està ja per llei, és a dir, que no s'ha de negociar res, però que resulta que no l'apliquen. Aleshores estem en una situació que nosaltres hem sortit francament decebuts, sobretot en el sentit que, a veure, des que va entrar el nou equip de la consellera Anna Simó, crec que per part nostra i també per part d'altres sindicats, també es pot dir, entenc jo, hi ha hagut una certa prudència. Ella va exposar el mes de juliol que no sabia el pressupost que hi havia, que no sabia com estaria, que no hi havia diners. Molt bé, ara ja s'hauria de començar a saber, estem a finals d'any. Hi ha hagut altres departaments com el de Sanitat que han obtingut unes millores salarials de conveni doncs bastant substantives. Què passa? Que hi ha diners per uns i no n'hi ha pels altres? Esclar, aquí hi ha tota una sèrie de qüestions que estan molt fosques. Ens hem emplaçat el dia 13 per prosseguir les negociacions, però vaja, tot fa pensar, i tant de bo ens equivoquem, tant de bo m'equivoqui, que no són massa esperançadores per ara.